Poca afluència de turistes a Formentera en aquest pont de tots sants. El temps no acompanya i això es nota als carrers de l'illa, encara que sempre hi ha valentes que s'atreveixen amb tot. Formentera la vam conèixer l'any passat i creiem que és un destí convençut per fer marxa nòrdica especial, perquè no teniu gaires desnivells, hi ha les rutes verdes que són fantàstiques, jo ho recomano a tothom i avui pues, hem començat amb aquest dia, però sortirem a caminar perquè hem vingut a això. El balanç final de temporada i d'aquest mes d'octubre és molt positiu, fins i tot per sobre de les expectatives. En sectors com l'hoteler no recordaven un mes així. Hem viscut un mes d'octubre com mai havíem viscut, almenys en els últims 20 anys. Jo no recordo haver viscut un mes d'octubre amb tanta ocupació, tant a l'hotel com a la cafeteria de l'hotel. S'ha treballat amb uns índexs d'ocupació molt, molt alts. Pensàvem que a lo mejor se cortava en setembre i tal, però gràcies a Dios el tiempo ha acompañado y la gente pues, s'ha animado a venir. Els comerços que han allargat la temporada han tingut vendes pràcticament fins a l'últim dia. Millor que el 2019, la veritat. Aquest dia 15 o 20 ha estat bastant bé, ja ha anat baixant, però ara inclús tenim bones ventes dins de lo que cap, però hi ha gent. Després d'aquest pont, els establiments de temporada que encara estaven oberts tancaran fins l'any vinent. Ara sí, s'acaba la temporada a la petita de les Pitiuses.